Hola a tothom! Jo sóc l'Anna, això és Traduint des de Calella i avui venim a parlar de jocs lingüístics i en concret dels lipogrames. Pinocchio és un Puccinelli i un xic fatxenda, però s'expressa amb una sintaxi excel·lent. Hola, hola! Benvinguts una setmana més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Avui, com heu vist en el títol, venim a parlar dels lipogrames, que és una espècie de joc lingüístic. Ara us explicaré ben bé què és. Aquest tema el vaig tractar en el meu blog fa uns anys. Us deixo un enllaç a la caixeta d'informació per si voleu llegir, però és el mateix que explicaré ara. Fins i tot ara ampliaré la informació, per tant us animo a quedar-vos. Però això, que ho vaig descobrir fa anys i va quedar allà en el blog una mica enterrat i em venia de gust venir-vos a explicar i a parlar en concret d'un llibre en català relacionat amb tot això que em trobo fascinant i brutal. I és que jo un dia, això fa anys, no? Estava jugant a una espècie de trivial amb el mòbil, una aplicació, i em vaig trobar amb la pregunta: quina és la novel·la que està escrita sense fer servir cap lletra E? I jo em vaig quedar, no sé la resposta, però a més, una novel·la sense cap lletra E. I vaig estar buscant. Bé, la resposta a aquesta pregunta era Gatsby, que no té res a veure amb el gran Gatsby, és una cosa totalment a part. Gatsby, una novel·la en anglès que de vegades va acompanyada amb el subtítol una novel·la de 50.000 paraules sense cap lletra E, per destacar aquest fet, no? I és que l'autor d'aquest llibre intencionadament va decidir escriure un llibre sense fer servir cap lletra E. Lipograma. Obra literària o composició poètica en què s'ometen intencionadament totes les paraules en què apareix una determinada lletra o un grup determinat de lletres. I això a mi em va deixar, ja us deia, no? Impactada, pensant que difícil, això és possible, doncs va ser possible perquè aquest senyor ho va fer. Llavors jo en aquest moment vaig buscar una mica, no?, per veure si en català o en castellà s'havia traduït aquesta novel·la, que la resposta és que no, almenys això és el que he trobat, o si en català o castellà teníem casos semblants. Bé, i he trobat moltes cosetes. Tampoc us ho vull explicar tot en aquest vídeo per no fer un vídeo etern. Penso que si és un tema que us interessa i en teniu curiositat, doncs puc anar fent diferents vídeos relacionats amb tot això, amb els jocs lingüístics i bogeries que han fet alguns escriptors, però avui en concret venim a parlar d'aquest llibre i d'un llibre que un lector en el meu blog em va deixar un comentari i em va fer descobrir. I és el llibre La disparición. Bueno, és en francès, no sé francès, però La disparición. de Georges Perec, que en aquest cas també Perec el que va fer va ser escriure tot aquest llibre sense cap lletra E, que és la lletra més comuna en francès, no? És la lletra més present a l'idioma francès. Doncs ell va dir, doncs ho faré sense cap E, i també ho va aconseguir. Llavors, què passa amb aquest llibre? Que sí que en tenim versió en català. Molt fort, o sigui, jo en el moment de fer l'entrada al blog només teníem la traducció en castellà, però ara ja tenim la versió en català. En castellà el llibre es titula El secuestro i no s'ha fet servir cap cop la lletra A, en aquest cas. I perquè veieu el nivell de dificultat, el llibre del secuestro en castellà van fer la traducció 5 persones, que de vegades sempre es diu que traduir un llibre en moltes mans pot ajudar perquè pots col·laborar amb els altres traductors i tens més ulls i més caps que pensen, no? Però 5 persones posar-se d'acord, que està clar que és un tipus de traducció d'un nivell superior, no? Però a mi em sembla increïble treballar 5 persones per traduir un llibre, però perquè veieu, bueno, ja suposo que us ho podeu imaginar que és molt difícil. Però què passa? Doncs que quan jo vaig escriure el blog només teníem la traducció en castellà i altres idiomes, però en català no. Però ara ja sí, us ho vinc a ensenyar i a explicar una mica, que ho veieu. En català La disparición. es va traduir com a L'Eclipsi, d'aquest llibre d'aquí, de l'editorial L'Avenç. I bé, el llibre l'ha escrit Adrià Pujol Cruells i com podeu veure aquí no hi diu traducció, sinó que hi diu versió. I això per què? Doncs perquè Adrià Pujol va dir, esclar, jo he hagut de, en aquest cas també sense cap lletra A, com en castellà, veieu la A, no hi ha nas, i només hi ha les As del nom del traductor, molt graciós, i de l'editorial. I bé, vaig veure algunes entrevistes, vaig veure una presentació que va fer Adrià Pujol i ell explicava que no van voler posar traducció perquè tu quan tradueixes no mantens el contingut de la història, en canvi ell, si per alguna cosa mantenir ben bé el que estava explicant Perec li era molt difícil sense As en català, doncs canviava alguns noms de referents, o si ell parlava de coses de França, doncs ho canviava una mica, no? O sigui, sí que manté la història principal, que és que hi ha un crim, és un thriller, però no és ben una traducció pròpiament, és més aviat ella diu això, versió, no? L'ha versionat en català i procurant que no hi hagin paraules amb lletra A, per tant, pot haver-hi canvis una mica de contingut. I bé, dir-vos que amb aquesta versió Adrià Pujol ha guanyat diversos premis i que
i va estar treballant durant 6 anys, molt fort, perquè diu no, que potser amb una frase s'hi podia estar 3 dies, si realment no sap trobar la paraula o troba les paraules sense A però li sona molt malament la frase. Al final, bé, jo no l'he llegit, però el vaig començar en el seu moment, com el vaig comprar fa uns anys, des de l'any 2017. I sí que se't fa una mica estrany, estàs llegint i hi ha moments que sembla una mica forçada la redacció, però clar, és que per poder seguir el joc de l'autor d'alguna manera s'ha de fer. Però mireu, us llegiré el primer paràgraf, ara no sé si és gaire llarg, una mica, un parell de frases, però diu: pròleg, on veurem l'inici del suplici després d'un incident nici. 3 bisbes, un mestre en lleis jueu, un coronel membre de diverses lògies i un trio de politiquets negligibles sotmesos pels desigs d'un trus britó difonen per les emissores i ho preconitzen en libels. El risc de morir per desnutrició és imminent. En un principi es té per un rumor. És un vol de coloms, es diu, un bum-bum. Però l'opinió s'estén i tot i que es prefereix no fer-ho, s'hi creu. I qui més qui menys es proveeix d'un tronc. Volem llonguets, és el crit del poble, seguit de vituperis sobre els superiors, els rics i els poders públics. S'ordeixen complots i subversions. Els policies temen els torns de nit. Prop de Dijon es destrueix un edifici públic. Bitxell en veu tots els colors, inclòs el furt d'un estoc. Bonítol, llet, quilos de bombons, lliures de sègol, però tot podrit. Degollen 26 jutges en un conflent de Troies i tot seguit es redueix fins les cendres un periòdic vespertí que, segons el tumult, és de l'equip del govern. Els rebels es cometen molls, dipòsits i heliports. És curiós, i més quan vas veient i gires pàgines i pàgines i dius és veritat, no hi ha cap lletra A, és molt fort. Poca cosa més tinc a dir sobre això, com us deia, hi ha molts autors i molts tipus de jocs lingüístics diferents, tampoc vull fer un vídeo etern parlant d'això i que es faci feixuc, però avui em feia gràcia presentar-vos els lipogrames, i és això, bàsicament, fer desaparèixer, segons la definició del diccionari, és fer desaparèixer una lletra d'un llibre o d'una obra, no? Però també he trobat versions que és només fer servir una lletra o una vocal, no? Dir, doncs només faré servir la vocal A. Tela. Llavors, a mi m'agradaria plantejar-vos un petit repte i és que perquè intenteu fer aquest exercici vosaltres mateixos, doncs en el primer comentari del vídeo us deixaré un comentari jo mateixa amb un fragment d'algun llibre que tingui jo per aquí a casa i us animo un fragment normal, i us animo que intenteu fer-lo doncs sense la vocal A, per exemple, que representa la més habitual en català, i m'agradaria molt doncs veure les vostres versions, que m'expliqueu si coneixeu aquest tipus de joc lingüístic, si coneixeu altres tipus de jocs lingüístics o llibres en què hi hagi coses així, jocs especials que l'autor hagi dit, mira, jo vull fer un llibre amb aquest joc lingüístic i si és un tema que us interessa i així, doncs puc fer més vídeos parlant de coses d'aquestes, que tinc un bon arxiu de coses estranyes que han fet alguns autors. I res, jo des d'aquí doncs felicitar Adrià Pujol per aquest llibre, l'avenç per ser una editorial doncs atrevida amb això i donar-li l'oportunitat a Adrià de treballar en això durant 6 anys, que jo ho trobo una passada, la veritat, i res, que espero llegir-lo aviat. I si algú sap francès i es vol animar a llegir la versió de Pérec, doncs també deu ser superinteressant, jo no sé francès. I encara diria més que pot ser encara més interessant tenir la versió original i l'eclipsi al costat i anar veient, no? Les coses que Adrià Pujol ha hagut de modificar per poder adaptar-les a no tenir as en català, quines coses dius, oi, això que ben trobat, no? És com quan agafes una traducció d'un llibre normal i l'original i vas mirant com ho ha fet el traductor, doncs crec que pot ser un exercici molt interessant. I estic molt contenta perquè ahir em va venir una idea per fer aquí al canal una espècie de secció que espero inaugurar ben aviat. Estic molt il·lusionada i no sé si tindrà gaire èxit perquè al final són temes que a mi m'interessen i no sé si interessen a la resta de persones que passen per aquí, però tinc moltes ganes de fer un tipus de contingut concret en català i això, que espero portar-vos aviat la nova secció i que moltes gràcies per sempre tot el suport. Una abraçada molt gran. Adeu!